El Carnaval va arribar el passat cap de setmana a Premià de Dalt. De totes maneres, ja feia dies que el rei Carnestoltes voltava pel poble. La Rua va ser l'aparador de les disfresses dels veïns de Premià de Dalt, però la feina, que hi ha al darrere de cada detall, es va preparar molt abans. El passat dimarts, diferents dones del barri de Santana van assistir al taller Aprèn a estimar-te, que se celebra a l'Espai Santana. En aquest cas, en el marc de la sèrie d'aquest programa de tallers, es va aprofitar per crear la disfressa d'aquesta cinquantena de dones del barri. Com es veu, el motiu escollit va ser el de gitanes. Doncs avui el que fem és que estem preparant i posant-nos d'acord en el que portarem per sortir el dissabte a la Rua d'aquí del barri Santa Anna. Ja fa 4 anys que s'ha recuperat la Rua del barri Santa Anna i aquest any són 35 dones que sortim. Van començar poquetes i cada vegada s'afegeixen més. Doncs perquè són molt coquetes, això principalment. Volíem tenir una disfressa, però també estar maques alhora. I llavors vam trobar que això ens donava aquesta oportunitat d'anar de colors, festius, alegres i alhora sentir-te femenina també. Durant tota la tarda, els elements de la disfressa van anar amunt i avall. Tothom ajudava a la companya per col·locar-se cada peça de roba. I a una bona disfressa no hi pot faltar el maquillatge al detall. El dimarts, la model i la maquilladora ensenyaven a les altres companyes com havia d'anar el coloret de la cara. I després, a recollir. Amb la disfressa perfilada i els últims detalls definits, tothom cap a casa a esperar el dissabte.